Hi havia una vegada una parella que vivia al costat d'una torre alta habitada per una bruixa. Un dia, la dona embarassada va desitjar menjar un rapenat del jardí de la bruixa. El seu marit va entrar a buscar-ne, però la bruixa el va descobrir i li va dir: «Pots endur-te el rapenat, però a canvi m'hauràs de donar el vostre nadó». Quan la nena va néixer, la bruixa se la va endur i la va tancar a la torre, sense escales ni portes. Només podia entrar cridant: «Rapunzel, deixa'm anar els teus cabells». Rapunzel baixava la seva llarga cabellera daurada perquè la bruixa pugés. Un dia, un príncep va escoltar la veu de Rapunzel cantant i la va veure. Ell també va cridar perquè ella baixés els cabells, i així va poder pujar a la torre. Es van enamorar i van planejar escapar. Però la bruixa ho va descobrir i va tallar els cabells de Rapunzel, enviant-la al desert. Quan el príncep va tornar, la bruixa el va enganyar i ell va caure de la torre, quedant cec. Durant molt de temps, el príncep va vagar fins que va trobar Rapunzel al desert. Ella el va abraçar i les seves llàgrimes van curar la seva ceguesa. Junts van tornar al regne i van viure feliços per sempre.